No, tío, a ver, la pregunta 3, ¿qué? ¿Sabes? ¿Quién sabía la respuesta? Yo no tenía ni la calculadora. Mira, ¿sabes? Es que- ¿No tenías la calculadora? No. Però tu et penses que poden venir un dia així i que et fiqui un examen sorpresa? I la 4, la 4 flipa. No em pare quan arriben perquè pensant en tu. Ostres. No, jo igual, eh? Jo el que faria és reunir-nos tots. Zero, però No, patacero. no anem a classe, no anem a classe. No anem a que ara classe? en tenim. Vale, No anem a classe. Vinga, va, no anem a classe. Jo no. Amb un parell de collons. Vinga, No va. anem, tio. No anem i Bueno, ja que lo està. estudiamos. Què feu? Truca la policia, truca. la policia, corre. Però què passa? Policia, policia, sí. Mira que és, no sé, em baixen tots nois en un cotxe. La matrícula. La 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 la. La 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 la. Així ho faré, senyor Giancarlo. Ah, Giuseppe, come è la vita, Giuseppe? Bé, E la tua mamma? molt bé. La Madonna, vai bene la Madonna? Bé, Giancarlo, bé. Molto bene, Giuseppe. Allora, mi hanno detto che faccia poco accedo il tuo anniversario. Ma felicitate, Giuseppe! Gràcies, gràcies, senyor Giancarlo. Felicitate! Gràcies. Ho sento, però he de marxar, senyor Giancarlo, que tinc que estudiar. No que no vaya ninguna para... Bé. Sentare, Giuseppe, ma calma, calma, Giuseppe. Felicitate. Allora, Giuseppe, ma quanto anno ha fatto? 24 anys, senyor Giancarlo! Ma che cosa? Fatto 24 anni, Giuseppe? Mostrami il tuo passaporto. Ipso fatto. No tinc, senyor Giancarlo. Tinc el carnet de la casa. Allora, mostrami il tuo carnetto della casa nostra. Senyor Giancarlo. Veu com tinc 24 anys? Giuseppe, ha fatto 25 anni. E ancora beneficia del tuo papà. Senyor Giancarlo, jo no puc pagar la casa. Ja tinc 25 anys. Hi ha el carnet joves fins al 30 i hi ha la 16.30 del crèdit també. Jo no puc pagar. Giuseppe! Perdó, senyor Giancarlo! No. Vale, d'acord, no es preocupi. Ja pagaré els 395 euros a la casa, tornaré a casa de la meva mare o el que faci falta. D'acord, senyor Giancarlo? Puc marxar? Puc marxar? Vai ragazzo, Gràcies, senyor Giancarlo. vai. Ma, Giuseppe, ricorda, la casa nostra ti vigila. La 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 la. Quatre anys, senyor.